Davant d'una quarantena de socis, la Unió Esportiva Figueres va constituir el passat 24 de febrer la Junta Electoral que es farà càrrec del procés electoral de les properes setmanes, del qual també en sortirà la nova Junta Directiva del club per als propers 6 anys, i que serà el relleu de Pere Aguado. A continuació es va procedir a la convocatòria d'eleccions a la presidència, on, segons el calendari electoral, entre el 8 i el 13 de març s'obrirà el període de presentació de candidatures, que seran proclamades entre el 14 i el 19 de març. En el cas que només hi hagi una, com la que representa José Antonio Revilla, aquesta serà proclamada el proper 19 i, si hi ha més d'una, es realitzaran les eleccions el proper 30 de març.